Distintos grupos antifascistas llevaban días llamando al boicot de un acto del partido xenófobo Plataforma por Cataluña. Visca Catalunya, sense Islam! Visca Catalunya, sense Islam! Fora racistes dels nostres barris! Fora racistes dels nostres barris! Marxeu! Ara sembla ser que l'Anglada, Plataforma per Catalunya, allà on fem un acte sempre tenim les rates de Molaca que també ens acompanyen. No passa res, no passa res, no ens callaran. I Europa és cristiana i mai pot ser islamista ni musulmana. Catalunya anirà bé, i si Catalunya va bé, a Espanya anirà bé. I això és